La construcció de l'escola La Mirada al Parc del Bosc de Volpelleres és un pas més a prop de fer-se realitat. L'Ajuntament de Sant Cugat ha aprovat en ple extraordinari els tràmits urbanístics per poder construir les instal·lacions. S'ha aprovat provisionalment amb els vots a favor d'Esquerra Republicana, el PSC, la CUP i Ciutadans, i l'abstenció de Junts per Sant Cugat. Ara el pla urbanístic passarà a mans de la Generalitat perquè hi doni el vistiplau. A més, paral·lelament s'està acabant de redactar el projecte arquitectònic per poder licitar les obres, que es preveu que es finalitzin de cara a l'any 2023. El plantejament del projecte, segons explica el consistori, s'ha fet de manera que s'integri l'equipament escolar amb l'entorn del parc, garantint el respecte mediambiental i construït amb criteris de sostenibilitat. Una de les polèmiques que ha acompanyat el projecte ha estat la tala d'arbres del parc per poder construir l'escola. L'Ajuntament explica que està previst replantar la totalitat dels arbres que s'hagin de talar en un altre espai del mateix parc. El consistori s'ha compromès a donar prioritat a un projecte que ja fa anys que és una demanda de molts veïns. Aquest tindrà un pressupost de 8 milions d'euros.